de donar un cop de puny a sobre la taula dient prou! Em dic Joan Pau Romaní, soc el president de l'associació de veïns del nucli antic. Estem aquí apoyant la plataforma que ha organitzat aquesta concentració perquè els problemes que estan demanant que es puguin solucionar són els problemes que tenim en el nucli antic. Històricament ja fa molts anys que els tenim i crec que val la pena que puguem dir en veu alta i que aquests problemes es poden solucionar i per això estem aquí. Estic aquí perquè m'estimo molt Lloret i vull que un altre Lloret sigui possible. Un Lloret net, un Lloret segur, un Lloret sense sorolls i un Lloret on es facin complir totes les normatives. Hola, estem aquí, soy Ruscalleda, per a la queixa del meu poble que vull un turisme millor, amb més qualitat i uns hotels amb més qualitat, no quantitat d'habitacions, sinó qualitat d'habitacions y qualitat de serveis. Moltes gràcies. Lloret de Mar, força. Hola, buenas, yo soy Anthony, ella es Andrea. Estamos aquí en esta manifestación aquí en Lloret por la causa de que, en plan, nuestro pueblo está sufriendo por culpa del turismo. Hay mucha más violencia, mucha más droga. Casi cada verano, en plan, muere una persona o más de una persona muere aquí. Nos encontramos las calles muy sucias, se orinan por las esquinas. Nos sentimos, digamos, muy poco seguros aquí en el pueblo a la hora de salir. Ya que somos aquí del pueblo, pues tendríamos que estar con más confianza de sentirnos que estamos en casa y pues al contrario, nos sentimos a veces con miedo de salir porque va a pasar esto, va a pasar otro y estamos aquí por eso. Hola, buenas tardes, soy Max Illa, director y propietario del Hotel Belladolores de Lloret de Mar. Hoy nos hemos reunido aquí porque sencillamente el pueblo, ya lo veis, que hay casi 600 personas que están demostrando pacíficamente toda la problemática y todo lo que conlleva todo este turismo que es incívico, que viene a nuestra población a pasárselo bien, pero pensando que hay gente, como tenemos en Lloret de Mar, que hay gente que vive todo el año aquí y que no está ni a gusto, ni muchísimo menos a favor de este tipo de turismo. Hola, bona tarda, soc Gràcia Ferrer, la portaveu de la plataforma Un altre Lloret és possible i acabem de tancar aquesta concentració amb un èxit total d'assistència. Creiem que Lloret necessita un canvi important per revertir tot el que anys darrere anys i dècades darrere dècades s'ha anat deteriorant. Des de fa 40 anys això anem empitjorant. Per tant, ara hem dit prou. Amb aquesta concentració és un cop de puny al damunt de la taula que diem prou. Volem que hi hagi un abans i un després. A partir d'aquí volem que es compleixin les normes de civisme, que hi hagi més seguretat, però que tothom, i vosaltres també des de la premsa i els que escoltin aquest vídeo, necessitem que tothom sigui conscient per acabar amb tot això. Oci nocturn, hotels, restaurants, administració pública, tothom s'ha de posar a la feina per tenir més bones pràctiques i acabar amb aquesta disbauxa.